El Festival Internacional de Cinema Social de Catalunya, el CLAM, ha tancat aquest diumenge la seva 17a edició amb els premis del jurat a diversos films internacionals amb un referent social. El certamen, celebrat entre Manresa, Navarcles i Sant Fruitós de Bages, ha reconegut 6 films, 3 llargmetratges i 3 curts, la directora catalana Judit Colell i l'associació Lligam. Es tracta del final del festival que ha tingut lloc a l'Auditori Agustí Soler i Mas de Navarcles, on s'ha permès l'assistència del públic malgrat les limitacions d'aforament per la pandèmia Covid-19, pandèmia que no va deixar celebrar el CLAM de l'any passat, però sí el d'aquest any. Aquest, de fet, també era un dels objectius del nostre del festival en aquesta ocasió, no? Que és tornar a contactar amb el públic, tornar a reprendre aquesta relació, no? En un certamen on també han actuat The Full Fits, on de fet s'han posat el punt i final a 10 jornades de cinema en què s'ha volgut apropar la realitat del col·lectiu LGTBI i també reivindicar el sector audiovisual com art.